En primer lloc, agrair la seva presència, la seva assistència, per acompanyar-nos en aquest dia tan important pel col·legi i per la professió. És doblement important. Primer, perquè és el dia de la nostra patrona, és el dia de Santa Apol·lònia. Apol·lònia era una dona ja gran, cristiana i soltera, que havia destacat per la seva tasca d'apostolat. Va ser capturada i colpejada fins que va perdre diverses dents. Després es preparà una foguera per cremar-la i ella mateixa es va llançar al foc i va morir. Fèiem una mica d'història, avui s'ho mereix. En segon lloc, dic que és un dia molt important perquè per lo que significa. Significa la inauguració de la clínica odontològica solidària i això significa atenció gratuïta bucodental a pacients que si no fos d'aquesta manera no tindrien accés o possibilitats d'accés als tractaments bucodentals. Vull agrair a la directiva de Creu Roja per la seva col·laboració. Gràcies per fer-ho possible. Però també abans ho parlava, abans de començar, i ara m'apartaré del meu guionet, com ha sorgit això? Bé, jo demà faig 2 anys com a president i fem 2 anys com a junta. Només entrar a la nova junta, una realitat és que teníem la segona planta equipada amb una clínica amb 8 sillons i 2 quiròfanos on pràcticament no es realitzava cap tipus de tasca. El primer objectiu era donar-li un ús a aquesta planta. Bé, al poquet de ser-hi, com a president, vaig tenir una reunió amb el senyor Juan Molina, que ens acompanya a la meva esquerra, i el projecte va començar d'una forma, jo li vaig traslladar la idea, no sabia amb qui, no sabia si seria amb Creu Roja, amb Càritas, amb qui fos, s'havia de fer aquest projecte, li havíem de donar ús, que no fos un ús formatiu, que no fos un ús amb lucre, sinó que fos algo solidari. Bé, el senyor Joan Molina, la veritat és que em va alentar que continués amb el projecte i bueno, ja em diràs alguna cosa. Així va quedar i al cap de 2 o 3 setmanes vaig tenir la primera reunió com a president del col·legi amb l'exconseller Boi Ruiz. I, bueno, per ser fidel a com han anat les coses, el senyor Boi, que justament havia facilitat un conveni de Creu Roja amb els òptics, doncs el senyor Boi va proposar-me que nosaltres féssim alguna cosa igual. Vaig sortir encantat d'aquella reunió perquè, a part d'altres coses que havíem tractat, aquest era un tema que li veia un futur molt immediat. Jo soc molt impacient i m'agraden les coses molt ràpides. I d'això ja ha passat un anyet, se m'ha fet llarg, però avui en dia és una realitat. I deia que no faria la broma, però tot i que hem tingut les nostres diferències amb l'exconseller, pues voy contigo empezó todo. Bé, vull agrair, com deia, a la Junta de Creu Roja per fer possible aquesta signatura de conveni. Un conveni on els dentistes de Catalunya, en forma de voluntariat, milloraran la salut d'aquests pacients. I això és el més important, la salut. En els darrers anys, l'odontologia s'ha allunyat de la salut i de la medicina. La mercantilització del sector, empresaris fent negoci a costa de la salut de la població, les mútues i les seves falses assegurances, l'excessiva permissibilitat de la publicitat enganyosa. On estan els 10 anys que prometia o que donava com a garantia el senyor Funident, que tenim tan present aquests dies? Això és una publicitat enganyosa. A qui dona garantia? Perdoneu, és que hi ha qui dona garantia de per vida, és a dir, és que ja és encara un pas més enllà. Divendres vaig poder estar amb els afectats de Funident, a Mataró, perquè em va convidar el seu alcalde, a qui li agraeixo. Se'm va caure l'ànima a terra. Cor colpit, veia els pacients desdentegats sistemàticament per fer-li pressupostos inflats i després fer un gran descompte. I tot i el descompte, preus del tot desorbitats. Això sí, finançats. Finançament que no falti. I així ens va. Pacients lligats anys, com si fos una hipoteca per tenir casa seva, anys lligats a marques de clíniques dentals i amb una financera. Això
jo li dic malpraxis empresarial, que no pas malpraxis professional, perquè el problema no són els professionals, són aquestes estructures que l'administració permet. Però com es deia quan jo era petit, no se vayan todavía, que aún hay más. Senyors, ja estem al límit, ja es mercantilitza la pobresa, aprofitant-se de la debilitat del pacient, fins i tot dels que tenen menys recursos, estafant-los, enganyant-los amb suposades subvencions i descomptes, inventats, que no són més que un ganxo o un reclam, un frau, un timo. És ja l'últim que m'imaginava veure en la meva estimada professió. Ara ja s'estafa a la gent pobra. Mercantilització de la pobresa. Això és el que dic i el que denuncio. Des del COEC, amb la clínica solidària, ajudarem de veritat a aquestes persones que ho necessiten. Gràcies a la Creu Roja, gràcies a una empresa que ha apostat molt fort per aquest projecte, em refereixo a Henry Schein. Gràcies al senyor Juan Molina, que és el director de Henry Schein Espanya i Portugal, que és el nostre únic patrocinador, que farà una gran inversió que de ben segur es veurà recompensada en veure la quantitat de pacients amb necessitats que es beneficiaran d'això. Gràcies a Infomet, que ens ha cedit el software informàtic. Gràcies a la senyora Lídia Chacón i gràcies al senyor Santiago Solà. Gràcies també al doctor Ventura Menardía. Ventura, contigo empezó todo no, però quasi. Coordinador de la Comissió Social del COEC. Gràcies, Ventura, pel teu treball i dedicació. Gràcies també al Departament de Salut, amb l'exconseller i en l'actualitat amb el Departament de Salut amb el que estem treballant colze amb colze per fer canvis. I des d'aquí us dic que estic convençut que no trigarem gaire a veure aquests canvis al nostre sector. Jo estic molt compromès. Tot i que avui no ha pogut venir l'honorable senyor Antoni Comín, el conseller, jo ahir vaig estar reunit amb ell, mitja tarda, al seu despatx i em traslladava l'enhorabona pel projecte de la Clínica Odontològica Solidària, el qual jo aprofitava per recordar-li que l'administració és la que hauria de ser responsable de donar aquesta atenció dental a la cobertura i a la cartera de serveis. Va prendre nota, però evidentment és un tema pressupostari, o no, perquè com parlava abans amb una companya vostra periodista, hi ha països, hi ha polítiques, com per exemple pujar els impostos del tabac per lluitar contra la despesa que comporta el càncer de pulmó, que és el primer càncer amb mortalitat que tenim. També es pot apujar les begudes sucroses, es poden pujar impostos amb aquesta línia per sufragar si és que no tenim diners, perquè hi ha diners per el que es vol. Tenim un problema de salut comunitària i espero que l'administració a partir d'ara ho comenci a veure. Vull donar les gràcies al personal del col·legi, especialment a l'Olga Ferrer, que té una dedicació incondicional. I gràcies a la UIC, al seu degà, el doctor Lluís Giner, i al seu gerent, Joan Vidal, i a la Universitat de Barcelona, a la degana doctora Sílvia Sánchez. I els dono les gràcies per endavant, perquè estem treballant per fer un conveni amb les dues universitats catalanes perquè puguin col·laborar amb aquest projecte. En resum, millorarem la salut bucodental dels que més ho necessiten. Aquests últims anys ha augmentat de forma molt preocupant la quantitat de persones al nostre entorn que s'han vist obligades a renunciar a drets bàsics que creiem haurien de ser irrenunciables. Un d'aquests drets és la salut, i dintre de la salut, evidentment, la que més ens afecta directament, que és la salut bucodental. Amb dades del 7è estudi de la crisi i la salut elaborat per la Creu Roja de Catalunya, en l'Observatori de la Vulnerabilitat, més del 70% dels encastats consideren que la seva situació socioeconòmica actual està afectant a la salut, a la seva salut, tant a nivell físic com emocional, que no s'ha d'oblidar. Un 68,5% considera que la situació en què es troba, com a conseqüència de la crisi, li provoca trastorns emocionals i el 38,7% alteracions físiques. I després de l'alimentació, la demanda d'assistència odontològica és la més important que tenim entre la població que es troba en aquesta situació de vulnerabilitat. És conjuntament amb la Creu Roja de Catalunya que iniciem des del col·legi un projecte social, entenem com un deure vers a la part de la nostra societat, més desprotegida i en situació més precària. Iniciem un projecte que pretén oferir
una assistència odontològica bàsica de qualitat als pacients que ens derivarà la Creu Roja de Catalunya. Són pacients que, malauradament, estan fora de tota possibilitat d'usar qualsevol de les diferents vies d'accés que tenim a la salut bucodental. És a dir, no es tracta d'una competència deslleial, com es pugui pensar. Així doncs, benvinguts un cop més a la Clínica Odontològica Solidària del COEC, on els dentistes treballarem a parts iguals, amb les mans, amb el cap i amb el cor. Moltes gràcies per la seva assistència, com deia. Cedeixo la paraula al senyor Josep Quitet, que és vicepresident autonòmic de Creu Roja. Bé, bona tarda, bon dia, començaré a hora a dinar aviat. Bé, en primer lloc, saludar el president del col·legi, el senyor Antonio Gómez, per aquesta iniciativa, per aquesta iniciativa solidària. Ho has explicat molt bé, jo crec que és molt ben acollida per Creu Roja, per descomptat. Aquests comentaris que has fet i que els voldria complementar, per donar-te les gràcies a tu com a president del col·legi, de tots els companys, totes les persones que heu tirat endavant aquesta iniciativa, compartida també amb el senyor Molina i amb totes les altres persones que has nomenat aquí. Jo dic, primera cosa abans de res és donar-vos les gràcies. Gràcies en nom de Creu Roja, gràcies en nom de centenars i milers de persones que nosaltres tenim l'obligació moral, ens hem compromès d'estar al costat d'ells i ajudar-los a compartir amb ells i acompanyar-los a cada dia en aquesta difícil vida, com deies tu, que hauria d'haver-hi uns drets realment bàsics i assegurats com a persona humana i que no ho tenen. Doncs gràcies en nom de totes aquestes persones per aquesta iniciativa que has fet ara. Jo, abans de continuar, sí que has parlat tu del dia de la patrona, Santa Polònia, fer referència. Nosaltres també a la Creu Roja no tenim un patró, no tenim una patrona, però sí que tenim una persona, un fundador, que era un suís, en Henry Dunant, que fa 155 anys era una persona empresarial del món dels negocis que es va donar compte que realment era una utopia que el món arribés un moment que els homes, la societat, tinguéssim la capacitat per saber viure, passar aquest trànsit pel món, de fer-ho com a persones humanes, i que es poguéssim apreciar, que no hi haguessin guerres, no hi hagués pobresa. I va entendre que això era una utopia i que no seria bastant difícil de resoldre-ho en tema polític o en tema institucional o en discursos, i va ser quan se li va ocórrer aquesta brillant idea de crear o d'inventar o d'impulsar aquesta fundació, aquesta organització internacional que se'n diu la Creu Roja i la Mitja Lluna Roja, fa 155 anys. Llavors nosaltres també hem anat seguint amb aquesta línia i amb aquest ideari primer, amb aquesta utopia de que seria impossible que les persones sapiguessin viure al món com persones, va ser un dels objectius que es va posar a la Creu Roja fa 155 anys i que nosaltres ho hem anat seguint. Llavors, doncs, ho has comentat molt bé tu, el dret a la salut està reconegut per la Declaració Universal dels Drets Humans, per l'article 25, entre altres normatives. O sigui, la Declaració Universal dels Drets Humans, que tant parlem i que la fem servir moltes vegades i que ens esgarrifem quan veiem coses, imatges, aquelles que dius estan vulnerant els drets humans, l'article 25 també reconeix el dret a la salut de les persones. Un dret a la salut que, malauradament, ho has dit tu mateix, és l'actuació social i econòmica actual, no queda garantit aquest dret a la salut de cap de les maneres. Encara que ho diguin a la Declaració dels Drets Humans, no funciona, no hi és. Llavors, ho comentàvem també, senyor Molina, quan estàvem ara aquí, que sort n'hi ha que la societat, hi ha organitzacions com nosaltres, com la Creu Roja, hi ha associacions de professionals que també ho aglutineu i vulgueu portar el grat de sorra, i hi ha també empreses que volen patrocinar, volen col·laborar i sense fer gaire soroll, sense fer gaire moviment, però amb aquest esperit solidari, entre tots, amb aquesta transversalitat, amb aquesta integritat, aconseguim que persones que no tenen assegurats els drets que haurien de tenir, entre tots podem que mica en mica almenys puguin viure una mica més dignament. Això és una de les coses que lògicament nosaltres hi hem treballat de fa molts anys i és un dels objectius on diem que la part nostra és donar cobertura a les necessitats bàsiques de les persones. Estem parlant ja d'un tema que és la pobresa, podríem fer diversos exemples, no solament pobresa econòmica, pobresa alimentària, pobresa energètica, i dintre d'aquestes persones que nosaltres atenem amb les seves necessitats bàsiques, ho fem a través del voluntariat, això és bàsic, a través del nostre voluntariat. I seguint una mica la línia del que deies tu de l'observatori, has dit molt bé algunes dades, i sí que és important,
i ja s'esgarrifa una mica, de dir, de les persones que la Creu Roja està tenint a nivell de pobresa alimentària, d'aquestes persones, usuaris nostres, un 81,4% tenen problemes de salut bucodental. 81,4%. És a dir, esclar, ens preocupem moltíssim de que les persones tinguin una nutrició, una cosa alimentària per poder subsistir, per poder viure, però de vegades, complementant amb això, també hi ha una sèrie de valors o sèrie de necessitats que les persones necessiten i que no estan tampoc cobertes pels serveis públics. I un d'ells és el servei de bucodental. Hem fet fa pocs dies, com dèiem ara, amb el Departament de Salut, el conveni amb les òptiques, que és molt important, però també ens convenia, i crec que era molt important aquest tema de que poder trobar una associació com el Col·legi d'Odontòlegs i Estomatòlegs de Catalunya, que tinguéssiu aquesta idea de fa, com has dit tu, 2 anys, ja havíeu començat a parlar amb l'antic conseller, que ha anat avançant a poc, poder més a poc del que esperàvem, però els tràmits burocràtics també influeixen molt, però sí que així hem pogut trobar empreses patrocinadores i més gent i entitats que s'hi han volgut posar i que crec que entre tots podrem donar cobertura a aquest 81,4% de persones que tenem a la Creu Roja i que tenen problemes bucodentals i que no poden fer servir, no poden donar resposta a aquestes necessitats perquè l'administració, els serveis públics no els dona, no té aquesta cobertura. Jo crec que amb això, com has dit tu molt bé, servirà amb aquesta, diríem, una prova pilot del món solidari, on compartirem el món empresarial, associacions de professionals i la Creu Roja, ens ajuntem una vegada més per donar cobertura a aquestes necessitats bàsiques. Jo crec que serà molt bo el que dius tu, perquè amb aquests usuaris que designarem nosaltres d'algun de les necessitats que puguem veure, els passem amb vosaltres i vosaltres podeu començar a fer ús també d'aquesta segona planta que comentàvem fa poc ara, que ja no sabíem quin ús poder-li donar, i que va ser una brillant idea, jo crec que una brillant idea i s'ha de felicitar i s'ha d'agrair que en aquest món tan complicat que tenim encara a vegades aquest esperit vocacional altruista de les persones podem fer possible que aquest 81,4% de persones, i és que no em canso de repetir aquest número perquè és mica esgarrifós, que el 81,4% de persones que tenem tinguin problemes bucodentals i no puguin ser ateses per on haurien de ser. No queda res més que agrair-vos una vegada més aquesta iniciativa, i segur que n'hi ha molt bé, estic seguríssim, i puguem comptar amb patrocinadors i gent col·laboradora que hi participarà en tot aquest projecte. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Té la paraula el senyor Juan Molina, director general de Henry Schein, Espanya i Portugal. Bon dia a tothom. És un plaer estar aquí compartint taula i espai amb el Toni, amb el Josep i amb tots vosaltres. I la veritat és que jo crec que quasi tot s'ha dit, no? I la veritat és que en aquest moment, quan la situació demogràfica estem visquent tots plegats una situació molt complexa a nivell mundial i a nivell econòmic, jo crec que les dades són més que òbvies de que les coses no estan funcionant bé. Hi ha molta gent que necessita ajuda. I això és des de Henry Schein, ja fa més de 80 anys que ens dediquem al sector odontològic. I Henry Schein, el personatge que va muntar aquesta companyia a nivell mundial, un dels seus valors era directament que la companyia no podia existir sense una clara responsabilitat social, però clara de veritat, fins al punt que es va crear la Fundació Henry Schein i col·laborem arrel del món en tot aquell acte que sigui per ajudar els altres. No té sentit que la indústria o les empreses estiguem només pensant en uns beneficis, que està molt bé, sinó que és molt important que per aquests beneficis es puguin tornar a la societat que tant necessita. Llavors, bàsicament això és el que hem fet, és a dir, quan el Toni fa ja molt de temps ens va proposar com col·laborar i com fer això, vam dir, escolta, això és fàcil, necessitem un organisme oficial, necessitem una associació professional, i després que part de la indústria o les universitats com una peça clau de futur i de compromís de la professió enganxi. I ho has aconseguit 2 anys després, el qual està força bé. A mi m'agradaria que en un dia com avui, Santa Polònia, on tots els dentistes estan celebrant la seva patrona, què millor, com es diu, broche d'honor, es pugui ficar amb aquest acord que ens té que portar a realment donar a la societat i a aquelles persones que ho necessiten aquella mica d'ajuda
que necessiten per ser feliços, perquè no ens oblidem que quan estem parlant de les dents, molta gent diu bueno, és que la boca, avui en dia potser la societat també ha manipulat molt el tema de l'estètica, etc. Però estem parlant d'algú tan bàsic que el que és la salut del cos es comença a la boca, és a dir, si la gent no té uns dents en condicions no pot mastegar, si no mastega no ingereix bé i a partir d'aquí tot el que més cau en cascada. I això jo crec que vosaltres com professionals ho sabeu bé. Llavors jo la veritat no em volia allargar molt més que d'alguna manera recordar que és molt important que la indústria i les associacions professionals amb organismes oficials i estaments com la Creu Roja puguem ficar ordre perquè aquest projecte sigui un èxit, impulsat pel president i tots els col·laboradors que té, i aquest article 25 que comentaves tu, Josep, realment sigui una realitat, no només aquí, sinó que això es pugui estendir arrel del món i que aquest 81 que parlaves aquí a Espanya realment pugui ser cada cop menys gràcies a la labor que fem tots plegats. Llavors només volia reiterar l'agraïment al Toni per oferir-nos aquesta oportunitat de col·laborar amb el Col·legi de Catalunya i amb aquesta acció social i reiterar el compromís de Henry Schein amb totes aquestes accions socials que tenen que aportar un benestar per la societat i sobretot un enriquiment personal per tots els professionals, odontòlegs, higienistes, auxiliars, tothom que està enganxat en veure una sonrisa a una persona que fa 4 dies la veies molt malament. És important que fem feliços els altres per sentir-nos feliços nosaltres mateixos. I fins aquí res més i moltes gràcies per l'oportunitat, gràcies a Creu Roja i gràcies a tots vosaltres. Bé, no sé si hi ha alguna pregunta des de premsa o si no ens aniríem a fer un recorregut a la clínica. Hi ha alguna pregunta? Jo crec que estem parlant de milers de persones en un any, hi haurà la capacitat de fer-ho. Ara, també hem de pensar que el projecte comença ara, és a dir, s'han d'establir encara i ara estan bolquers, ara tindrem, però la idea seria que en el moment que estigui en ple funcionament i al 100% i es pogués donar atenció, parlem de milers de persones. Pensa que és una clínica dotada amb 8 sillons convencionals, amb la qual depèn també de l'activitat que tinguem, de quants dies es treballa i com deia abans, ara estem pendents de fer conveni amb les universitats i ampliar el número de voluntaris, ara començarà. I aquest any suposo que no se'ns podrà exigir un número determinat de pacients, però la idea que tenim és que estigui a ple rendiment i no sé la llista d'espera que tenim, però donades les xifres del 81% de gent que té Creu Roja, que té problemes bucodentals, crec que tindrem una llista d'espera considerable, amb la qual mentre més activitat tinguem millor. Ara no podria dir xifres. Quanta gent ateneu aproximadament? Sí. Doncs contem un 80%, sí, el que estàvem dient, el micro que us ha dit el president és les 1.000 persones, perquè si contem el 81% d'unes 9-10.000 persones que poden estar en aquest col·lectiu que dèiem de pobresa, doncs si contem el 80%, el miler de persones pot ser ben acertat, pot ser ben acertat. Quin és el pressupost de partida de tot aquest projecte i d'on ve? Bueno, aquí podem parlar amb el senyor Molina, que és qui posarà els diners realment. El pressupost és difícil calcular-ho. Per què? Perquè les instal·lacions les cedeix el col·legi, les cedeix del tot totalment gratuït, és a dir, no hi ha aplicació dintre d'un pressupost. El que des de la Junta teníem molt clar, i jo portava molt claret, és que això no ha de sortir del pressupost del col·legi, havia de ser tot d'aportacions, en aquest cas de la indústria. Llavors hem aconseguit que, a part de que el col·legi sí que evidentment posa les instal·lacions, el manteniment d'elles i la neteja d'elles, la resta d'inversió, ja sigui en material o ja sigui amb la contractació d'una persona que serà la que coordinarà internament la clínica amb l'agenda i programació de pacients i coordinar els voluntaris, aquesta persona sí que tot això ve a través d'ingressos que
o bé fa a Henry Schein o bé s'encarrega directament Henry Schein. Per exemple, el material el posarà Henry Schein directament perquè és el que millor sap fer. No, a veure, aquí el tema és una mica el que està comentant el president, no? És a dir, l'objectiu és que comencem aquest projecte i anirem veient una mica conforme van sorgint les necessitats. Per nosaltres el que realment té força és l'espírit que això sigui sense ànim de lucre. És a dir, que realment sigui una acció solidària 100% i que aquí l'objectiu és que pacient que entri, pacient que surti feliç. O sigui, tot el que més anirem veient una mica conforme vagi entrant pacients per la porta i sortim bé, no? Sí, o sigui, el que m'ha dit abans, ho haurem d'explicar bé, o sigui, són persones que tenim nosaltres, persones que tenem dintre Creu Roja amb el projecte de pobresa i que tenen aquesta problemàtica. O sigui, que dèiem, aquest 81% de les persones, d'aquestes 10.000 o 11, varien bastant, però amb aquest percentatge, o sigui, usuaris, persones que tenem nosaltres i que els atenem a través del nostre voluntariat. També és molt important matitzar aquest punt, ampliar-li, que l'acompanyament que farem d'aquestes persones que tenen problemes bucodentals que dirigirem aquí a la clínica seria a través d'un programa de voluntariat, és a dir, com estem atenent ara, és a dir, estem atenent les necessitats bàsiques d'alimentació, doncs també atendrem aquest mateix voluntariat a aquestes persones i les anirem derivant aquí a la clínica. O sigui que nosaltres farem l'acompanyament des de com estem fent ara fins aquí que ens puguin atendre ja els serveis de la clínica d'aquí del col·legi. Haurem d'esperar. Potser l'any que ve sí que et podem dir alguna cosa en funció de com hagi anat aquest any i, com deia, depèn de l'activitat. De moment començarem a obrir un dia a la setmana, farem els primers pacients, veiem a veure com distribuïm els voluntaris, hi haurà més voluntaris, per això també penso que és un bon moment, una crida també als propis col·legiats, no? És a dir, que perquè se n'enterin, perquè ho sàpiguen, perquè coneguin. Llavors crec que el número de voluntaris creixerà i podrem donar o podrem tenir més activitat. En funció de quina activitat i quina demanda també tenim, la demanda sembla que és alta, ja veurem a veure com podem articular això. Més preguntes? Sí? De moment tenim, crec que són, Ventura, fes-me els signes, 32 voluntaris. Col·legiats sí, home, evidentment només poden accedir al voluntariat els propis col·legiats. Tenim un formulari a la web on ells poden donar les seves preferències d'horari i amb això el que estem fent és coordinar també els horaris i els dies de poder obrir la clínica. No, els pacients és totalment gratuït, t'has perdut la primera part del discurs. Els pacients no han d'abonar cap tipus ni de pagament simbòlic com es fa amb altres entitats. Aquí és absolutament gratuït. És un també dels principis que volíem. Sé que hi ha una controvèrsia sobre aquest tema, si els pacients no valoren o deixen de valorar, serem molt estrictes, si hi ha evidentment un ausentisme a l'hora de presentar-se a les visites, haurem de prendre mides en el sentit que aquella persona o quedarà exclosa o quedarà amb la llista d'espera més llunyana, veurem a veure. Creu Roja, que això és una de les coses que ens dona una miqueta de tranquil·litat i garantia, amb el que preguntava també una periodista del tema de qui filtra aquests pacients, és a dir, Creu Roja té la solvència suficient com per confiar en que aquest filtre és el correcte i és el que s'ha de fer. Que es pugui ampliar després a altres associacions, veurem. Que es pugui ampliar o que les assistents socials en col·laboració amb el Departament de Salut puguin derivar aquests pacients al circuit de Creu Roja també, i també aquesta és una possibilitat. Vull dir, avui és el primer dia, avui obrim la persiana, com es diu, aixequem la persiana com es diu vulgarment, i d'aquí un temps podrem fer valoracions al respecte. Si no hi ha més preguntes, si us sembla bé, farem un petit circuit de visita a la segona planta, que està aquí dalt, pujant les escales, primer amb la premsa, perquè tingueu més facilitat, i després, si us sembla, amb els visitants i assistents. D'acord? Us convido als de la premsa que anem passant cap a la segona planta, si us plau. Moltes gràcies.